setmana us presentem la novetat, Percy Jackson i el ladrón del rayo, que s'estrenarà aquest divendres a totes les sales de cinema del país. ¿Cuánto está? 7 minutos. 7 minutos es alucinante. ¿Cómo lo haces? No lo sé. Me gusta estar en el agua. Tracta la història d'un nen aparentment normal, que després d'anar a un campament descobreix que és fill de posseïdor. A partir d'aquí, Percy i els seus dos amics recorren als Estats Units ple de monstres mitològics per restaurar l'ordre còsmic abans de que es pongui el sol en el dia més llarg de l'any. Percy busca ajudar, recuperar la pau, rescatar la seva mare i comprendre qui és ell mateix i conèixer el seu pare. No puedes engañarme. Señorita Dodge. Le han encontrado. Espere, ¿quién me ha encontrado? Te esperábamos. Todos los semidioses tienen poderes que han heredado. Debes seguir tu instinto. Toma esto para defenderte. Es un arma poderosa. Es un bolígrafo. Úsala únicamente cuando estés en grave peligro. Es un bolígrafo. ¡Úsalo! Vamos. Fíjate en mí. Recordeu, aquest divendres, Percy Jackson i el ladrón del rayo, a Multicines Sucre. Podeu aconseguir les entrades a la guixeta dels cinemes, al caixer automàtic o a la web. I si el que voleu és aconseguir molts premis, participeu al concurs Oscars 2010. Per a més informació, consulteu a sucrecines.com.